els humans, com no cabia més el seu planeta, n'han tirat a l'espai. Doncs jo no penso ajudar-los, jo tampoc. Ells se n'han buscat. Soc el meteorit i vaig a destruir la Terra i tota la humanitat. Escolteu amb atenció. Soc el meteorit i estic mejor sí, de plàstics i desfegos, a fer botiga. Quin desastre, ara crideu i s'espanteu. Quin desastre, ara crideu i s'amagueu. Soc el meteorit i estic mejor sí, de plàstics i desfegos, a fer botiga. Quin desastre, ara crideu i s'espanteu. Quin desastre, ara crideu i s'amagueu. Soc el meteorit i estic mejor sí, de plàstics i desfegos, a fer botiga. Notícies d'última hora. Un 9 d'octubre està plovent fem. No podem eixir de les nostres cases. Connectem amb París. Oui, madame, així és Camila. Així en París està plovent molt de fem. Fins i tot la Torre Eiffel sembla feta de plàstic. Tornem la connexió. Moltes gràcies per la informació. Ara connectem amb Nova York. Oh my God! Sí, així a Nova York està plovent. Deixem els plàstics de tota mena. Ni tan sols se pot veure l'Empire State. Ara connectem amb la nostra companya Victoria a Buenos Aires. Sí, així és Camila. Així en Buenos Aires no ha parat de caure fem i la gent no sap què fer. Tornem la connexió. Ai, que arriba una montona de fem! Terribles notícies el que hem tret. Espero que demà a la convenció de científics troben una solució. Bona vesprada. Jo sí que tinc una idea. Farem una pizza gegant per atrapar el meteorit. Ara és impossible, no funcionarà mai en la vida. Realment, a Doraemon para meterse un día meteorit a su gran muñeca mágica. ¿Doraemon? ¡Doraemon imposible! Vaig intentar contratar-lo per a la comunió del meu cosí i con tot el que hem gastat amb les vacunes de la Covid, això és impossible. Jo sé, tinc la solució. Cridarem un equip espacial experts en reciclatge per a que repleguen el fem de tot el meteorit. El nostre equip espacial és cap al meteorit. Connectem en directe. All systems are go. We're about 90 seconds from the launch of Space Shuttle Discovery. Start, 2, 1, booster ignition, and liftoff of the Space Shuttle Discovery, returning to the space station, paving the way for future missions beyond. Has posat gasolina, no? Yo no, pero ella. Yo, pero si lo había de posar ella. ¡Ah! Tranquilidad, ¿por qué no me la gasolina de la teléfono? Mírenlo.
el depòsit d'Empre. Això està fet! Que tingueu bona sort en el vostre viatge! Pareu, que haveu sobreposat el límit de velocitat. Haureu de pagar una multa. 500 euros! No tindre la ITV en vigor. 500 euros! No tindre assegurança. 500 euros! En total, 1.500 euros espacials. Però si no tenim diners. Si el vostre viatge voleu continuar una sèrie de proves, haureu de superar. La primera prueba serà dir els planetes del sistema solar. Mercuri, Venus, Terra, Mart, Júpiter, Saturn, Urà i Neptú. Prova superada! La segona prova consistirà en seguir el ritme de la meva companya. Prova superada. Podeu seguir el vostre viatge. Quin calça vestit. Jo també. Te deixem a teu volant. No t'adoro res, Soc el forat negre i que entra si ja no ix. Desperteu, s'ha dormit. Anem pel forat negre. Ha superat la missió. L'estem celebrant per tot el món. Tastes like strawberries on a summer evening, and it sounds just like a song. I want more berries and that summer feeling. It's so wonderful and warm. Breathe me in, breathe me out. I don't know if I could ever go without. I'm just thinking out loud. I don't know if I could ever go without. Si aquesta història no voleu que passe, deveu de seguir la regla de les 3 regles. Podeu reutilitzar, reciclar i seguir de festa! Watermelon sugar high, watermelon sugar high, watermelon sugar high, watermelon sugar high, watermelon
and it sounds just like a song. I want your belly. Uy. Uy, madame, així és, Camila. Així en París està plovent molt de fem. Ui! Desperteu, desperteu! No dormiríeu. Ja. ¡Soc el veterinario! ¡Soc el veterinario! En total, 1.500 euros. Espacials. Parem! És... A veure... Ai. Multa per excés de velocitat. 500 euros. Ah, bribón, no tindré la ITV. No tindré la ITV en vigor. 500 euros. Tampoc no. Ei, ves, And that summer feeling, I don't know if I could ever go without watermelon sugar.